La Rambla de Catalunya tallada. Policies, bombers, ambulàncies, evacuats, tensió i por. No passa res, només és el rodatge d'una pel·lícula de por. La segona part de la terrorífica i exitosa REC, dels directors Jaume Balagueró i Paco Plaza. Ningú sap de què va l'argument. En el rodatge ningú sap què passa. Ficció i realitat es barregen. Vaig de mirón, no? Estic una mica guaitant tot això que passa per aquí i llavors hi ha un moment doncs, que bueno, un periodista se m'acosta i llavors vull aclarir què és el que està passant. No? 400 figurants, alguns amb el mateix paper en el film que en la vida. Jo sóc agent de veritat de la Guàrdia Urbana i m'han enviat aquí avui a fer de figurant i he vingut amb la meva moto de servei i, bueno, i a fer aquí de figurant. Se suposa que són les 4 de la matinada i ens venen a evacuar ràpidament. Doncs agafes el que tens, no? El pijama, la bata i la manta del llit. Pues no ho sé ben bé encara, perquè no entenc res de lo que estan gravant. Les experiències viscudes per aquests professionals topen amb aquesta vivència ideada. No del pego. Els trajes dels bombers estan tots nets, saps? I ja no quadra gaire, saps? Que mai no ens puguem imaginar acaba passant a la realitat i una mica més enllà. Els figurants disfruten d'un món on l'imaginat és violent i el real divertit. Això és la realitat de la ficció. Una desgràcia de mentida que ningú voldria viure, però que, paradoxalment, molts voldran veure en cine. Xavier Oller, TV3, Barcelona.